Aquestes imatges són del dimarts 29 de maig del 2001. Aquell dia es va disputar el cinquè partit de les semifinals del play-off de l'Hockey Lliga entre el Barça i el Reus al Palau Blaugrana. La primera eliminatòria en una fase final que va enfrontar a culers i ganxets. Un duel que s'ha convertit en un habitual durant els play-offs pel títol. L'eliminatòria es va decantar pel bàndol barceloní gràcies al triomf per 4-1 en una nit on també es va consumar el segrest de la samarreta d'Iñaki Urdangarín a càrrec del comando Avellana. L'any següent el Reus es va topar amb el Barça als quarts de final. Els roig i negres, en aquella ocasió de verd, van forçar el tercer partit amb els blaugranes, però no van poder accedir a les semifinals. Una situació que es va repetir l'any següent, en aquest cas a les semifinals. El Barça va superar el Reus per la via ràpida amb un 3-0 global en l'eliminatòria. L'única temporada que no hi va haver clàssic al play-off va ser durant el curs 2003-2004. Els del Baix Camp es van veure sorpresos per l'Igualada entrenat per Albert Folguera, que va guanyar els darrers 3 partits de l'eliminatòria per jugar a la final de l'Hockey Lliga. Entre el curs 2004-2005 i 2007-2008, el clàssic es va produir en la final, 4 finals d'entre roig i negres i blaugranes que es van decantar pels de Barcelona i només el 2008 els del Baix Camp van poder forçar un cinquè i definitiu partit. En l'última edició del play-off disputada fins a l'actual, el curs 2008-2009, els ganxets es van topar amb el transatlàntic culer a les semifinals, on els barcelonins van accedir a la final per la via ràpida. Tot plegat fa que els 9 enfrontaments entre Reus i Barça al play-off s'hagin decantat pels blaugranes, però ja diuen que les estadístiques estan per trencar-les.